Benvinguda a la pràctica d'avui. La classe d'avui està inspirada a la seqüència de Rocket Yoga 1. És una classe bastant dinàmica i on treballarem bastantes postures d'equilibri, per tant et recomano tenir un o dos blocs a prop. Començarem de peu, amb les cames separadetes a l'ample de la nostra cadera, tanquem els ulls, el cos està relaxat, porta la barbeta una mica cap al pit, nota com les cervicals s'allarguen, la coroneta apunta al cel, palmells de les mans miren endavant, el pit està obert i els ombros lluny de les orelles. Comencem a arribar a la nostra pràctica. Comencem a portar l'atenció en aquest precís moment. Porta les mans juntes davant del pit en forma de pregària, d'Anjali Mudra. Posa una intenció o un sankalpa a la teva pràctica. Amb quina intenció practiques? A qui li dediques? Per iniciar la pràctica cantarem juntes el mantra Om. Inhala. A poc a poc, porta els palmells de les mans mirant endavant, l'esquena està llarga, mantenim els ulls tancats, inhalant portem el cap endarrere, exhalant barbeta pit, inhala endarrere, exhala barbeta pit, dues més, inhala endarrere, exhala barbeta pit i última, inhala endarrere, exhala barbeta pit, tornem al centre, esquena llarga, coroneta apunta al cel i direm que no, inhala dreta, exhala esquerra, inhala dreta, exhala esquerra i última, inhala dreta, exhala esquerra, tornem al centre, barbeta al pit, entrellacem les nostres mans i les col·loquem darrere la coroneta, els colzes apunten cap al terra i mantenim aquí, l'esquena està llarga, els ombres lluny de les orelles. I atenció, inhala, obre colzes, obre pit, mira amunt. Exhala, rodonim. Inhala, obre. Exhala, rodonim, continua. Inhala, obre. Exhala, rodonim i última. Inhala, obre. Exhala, rodonim. Soltem mans, braços al costat del cos i atenció, pugem braç dret, mà dreta se'n va darrere de la nuca, la mà esquerra es col·loca sobre el colze dret i volem portar la mà el més avall possible i mantenim. Mantenim. Poquet a poquet baixem i canvi, mà esquerra darrere la nuca, mà dreta damunt del colze i volem portar la mà esquerra el més avall possible. Mantenim. Poquet a poquet tornem al centre, soltem braços, ombros i ens col·loquem davant de tot de l'esterilla. Peus separats a l'ample de la nostra cadera, palmells de les mans miren obert, pit obert, ombros lluny de les orelles i tanquem els ulls. Repartim el pes de forma uniforme als dos peus, que el pes no vagi ni endavant ni endarrere, ni cap a dins ni cap a fora.
Obrim els ulls, mirada a un punt fix, inhalem, pugem braços, pugem talons. Exhala, baixa, a poc i controlat. Repetim. Inhala. Exhala, continua. Inhala. Exhala, dues més. Inhala. Exhala, anem a fer l'última. Inhala i mantenim amunt. Ombros lluny de les orelles, mirada amb un punt fix. Mantenim. Mantenim. I baixem, palmes de les mans miren endavant, tanquem els ulls. Calmem la respiració. Calmem les pulsacions. Obrim els ulls, juntem cames, palmes de les mans miren endavant i anem a fer 3 salutacions al sol A i 2 salutacions al sol B. Perdó, si algú necessita anar més poquet a poquet, que vagi més poquet a poquet. Si necessitem recolzar els genolls al chaturanga, el recolzem. Palmes de les mans miren endavant i comencem. Inhalem, pugem braços, mirem a les mans. A l'exhalar ens pleguem, coroneta al terra. Inhala, llarga esquena, mira endavant. I a l'exhalar, 2 passes endarrere, chaturanga. Inhala, Urdhva Mukha. Exhala, Adho Mukha i mantenim aquí. Peus separadets a l'ample de la nostra cadera, costelletes tancades, ombros lluny de les orelles. Si necessites mobilitzar l'Adho Mukha, continua mobilitzant. Amb la següent inhalació mirem endavant, fem 2 passes cap a les mans. A l'arribar, llarga esquena, mira endavant. Exhala, ens pleguem, coroneta al terra. Inhala, puja braços, mira les mans. Exhala, encadenem, ens pleguem, coroneta al terra. Inhala, llarga esquena, mira endavant. I a l'exhalar, 2 passes endarrere, chaturanga. Inhala, Urdhva Mukha. Exhala, Adho Mukha i mantenim. Ombros lluny de les orelles, costelletes tancades, el pit direcció a les cuixes. Amb la següent inhalació mirem endavant, fem 2 passes cap a les mans. A l'arribar, llarga esquena, mira endavant. Exhala, ens pleguem, coroneta al terra. Inhala, puja braços, mira les mans. Exhala, encadenem, ens pleguem, últim, coroneta al terra. Inhala, llarga esquena, mira endavant. I a l'exhalar, 2 passes endarrere, chaturanga. Inhala, Urdhva Mukha. Exhala, Adho Mukha i mantenim. Ens podem quedar aquí o qui vulgui a la següent inhalació, Palakasana, planxa, costelletes tancades. Exhala, Adho Mukha. Inhala, Palakasana. Exhala, Adho Mukha, 2 més. Inhala, Palakasana. Exhala, Adho Mukha i última. Inhala, Palakasana. Exhala, Adho Mukha. En la següent inhalació mirem endavant, fem 2 passes cap a les mans. A l'arribar, llarga esquena, mira endavant. Exhala, ens pleguem, coroneta al terra. Inhala, puja braços, mira les mans. Exhala, ens quedem a dalt, palmes de les mans miren endavant. Tanquem els ulls. Calmem la respiració. Calmem les pulsacions.
Obrim els ulls i inhalem aquí. I a l'exhalar dobleguem cames i tots les mans toquen al terra. Utkatasana, postura de la cadira. Exhala, ens pleguem, coronet al terra. Inhala, llarga esquena, mira endavant. I a l'exhalar, dues passes endarrere, chaturanga. Inhala, Urdhva Mukha. Exhala, Adho Mukha. Atenció, peu dret entre les mans, taló esquerre. Inhala, puja. Exhala, mans al terra, peu dret endarrere, chaturanga. Inhala, Urdhva Mukha. Exhala, Adho Mukha. I canvi, peu esquerre entre les mans, taló dret. Inhala, puja. Exhala, mans al terra, peu esquerre endarrere, chaturanga. Inhala, Urdhva Mukha. Exhala, Adho Mukha i mantenim. Si algú necessita descansar, que es col·loqui a Balasana, si no mantenim aquí. Ombros lluny de les orelles. Mantenim. Amb la següent inhalació mirem endavant, fem dues passes cap a les mans. A l'arribar, llarga esquena, mira endavant. Exhala, ens pleguem, coronet al terra. Inhala, postura de la cadira. Exhala, encadenem, ens pleguem, coronet al terra. Inhala, llarga esquena, mira endavant. I a l'exhalar, dues passes endarrere, chaturanga. Inhala, Urdhva Mukha. Exhala, Adho Mukha. Atenció, peu dret entre les mans, taló esquerre. Inhala, puja. Exhala, mans al terra, peu dret endarrere, chaturanga. Inhala, Urdhva Mukha. Exhala, Adho Mukha. Canvi, peu esquerre entre les mans, taló dret. Inhala, puja. Exhala, mans al terra, peu esquerre endarrere, chaturanga. Inhala, Urdhva Mukha. Exhala, Adho Mukha i mantenim. Poquet a poquet, recolzem genolls, els separem, empeines, talons, front al terra, braços endarrere i relaxa el cos aquí. Deixa que el cos pesi, que relaxi. Amb la següent inhalació estirem els braços endavant i ens tornem a col·locar Adho Mukha. I atenció, inhala llarga, cama dreta cap al cel. I a l'exhalar, peu dret entre les mans i ens quedem aquí, postura del corredor. La cadera baixa ben avall i mantenim esquena llarga. Ombros lluny de les orelles. I atenció, inhala, llarga, braços, com una línia diagonal. Mantenim cames fortes. Mantenim. I a la següent exhalació, guerrer número 2. Braços llargs, mirada a la mà dreta, ombros lluny de les orelles. Atenció, inhala, estira cama dreta, escurça la distància entre les dues cames. Inhala, llarga el cos endavant i a l'exhalar, mà dreta baixa i l'esquerra puja amunt. Mirada a l'esterilla, si estem còmodes, podem provar de mirar al sostre i mantenim. Mantenim. En la següent inhalació tornem amunt, braços llargs. I deixem braços i anem a la primera postura d'equilibri. Ardha Chandrasana. Podem agafar un bloc. Si arribem a l'esterilla no cal utilitzar bloc. Tornem a col·locar els dits del peu dret mirant endavant, el peu esquerre de costadet, el bloc
per davant del peu dret i un pelet cap a fora. La postura d'Ardha Chandrasana és portar el pes al peu dret, a la mà dreta, col·locar-nos de costadet, puja braç i calma. Si no necessitem bloc, el deixem a un costadet. I anem a ello. Braços llargs. Inhalem, allarguem el cos cap endavant. A l'exhala dobleguem una miqueta cama dreta, mà dreta damunt del bloc i portem el pes al peu i a la mà. I aixequem cama esquerra, important, ombros lluny de les orelles, no ens enfonsem. Mantenim, mantenim, mantenim. Poquet a poquet, postura anterior, recolzem peu esquerre i pugem amunt, braços llargs. A l'exhalar, mans a la cintura i fem una passa amb la cama dreta a la diagonal. Perdó, cama esquerra. Cadera mira endavant, cames fortes, estirades. Inhala, llarga esquena. I a l'exhalar, emplego, esquena llarga, llarga, llarga. Les mans esquena a la cintura, sobre la cama, turmell, peu, esterilla, on estigueu còmodes i mantenim. Relaxem els ombros, que no hi hagi tensió. Poquet a poquet dobleguem una miqueta cama dreta, agafem el bloc i el col·loquem per fora del peu dret, mà dreta damunt del bloc i el peu esquerre se'n va allunyant darrere. En el cas de no necessitar bloc, no cal que col·loquem el bloc. Braç esquerre fa un cercle i s'allarga a la diagonal. Obre pit. Mantenim. Mantenim. Poquet a poquet, mà esquerra baixa, genoll esquerra baixa, inhala, puja, braços. I a l'exhalar, torsionem colze esquerra per fora de genoll dret, mans juntes davant del pit, obre pit. Si vols, separa genoll esquerre de l'esterilla i mantenim. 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 I atenció, inhala, puja, braços. Exhala, mans al terra, peu dret endarrere, chaturanga. Inhala, Urdhva Mukha. Exhala, Adho Mukha i mantenim. Mantenim. Atenció, inhala llarga, cama esquerra cap al cel i a l'exhala, peu esquerre entre les mans i ens quedem aquí, postura del corredor. Cama dreta estirada, taló dret a l'aire, la cadera baixa ben avall i mantenim. Mantenim. Atenció, el cos a la diagonal i mantenim, cames fortes. Mantenim. Mantenim. I a la següent exhalació, guerrer número 2, braços llargs, mirada a la mà esquerra, ombros lluny de les orelles. Mantenim. Inhala, estira cama esquerra, escurça la distància entre les dues cames, inhala, llarga el cos endavant i a l'exhalar, mà esquerra baixa i la dreta puja amunt. Mirada a l'esterilla o mirada a la mà dreta. Mantenim. Mantenim. Poquet a poquet mirem a l'esterilla i amb la següent inhalació tornem amunt, braços llargs. I anem a fer postura d'equilibri. Si necessito col·loco el bloc, si no, sense bloc. Braços llargs, inhalem, allarguem el cos cap endavant, a l'exhalar dobleguem cama esquerra, mà esquerra a l'esterilla al sobre del bloc, cama dreta amunt. Cama dreta forta, activa, ombros lluny de les orelles, mantenim. Mantenim. Poquet a poquet, recolzem peu dret i tornem amunt, braços llargs. A l'exhalar, mans a la cintura i fem una passada amb la cama dreta a la diagonal. Cadera mira endavant, cames estirades, fortes. Inhala, llarga esquena. Exhala, un plego, esquena llarga, llarga. Les mans esquena a la cintura, cama, turmell, peu, esterilla, on estigueu còmodes. I mantenim. Poquet a poquet dobleguem una miqueta cama esquerra, portem peu dret endarrere. Si necessitem el bloc al costat del peu esquerre el col·loquem, si no sense bloc. Mà dreta fa un cercle i s'allarga a la diagonal. Obre pit. Mantenim.
Mantenim. Poquet a poquet, mà dreta baixa, genoll dret baixa, inhala, puja braços. I a l'exhala torsionem colze dret per fora de genoll esquerre, mans juntes davant del pit, obre pit. Si vols separar genoll dret de l'esterilla i mantenim. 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 I atenció, inhala, puja braços. Exhala, mans al terra, peu esquerre endarrere, chaturanga. Inhala, Urdhva Mukha. Exhala, Adho Mukha i mantenim. Mantenim. Poquet a poquet, recolzem genolls, els separem. Empeines, talons, front al terra, braços endarrere i relaxa el cos aquí. Deixa que el cos pesi, que relaxi. Amb la següent inhalació estirem els braços endavant, dítets del peu al terra i pugem a un Adho Mukha. Atenció a la següent inhalació, Palakasana, planxa, costelletes tancades. Exhala, Adho Mukha. Inhala, Palakasana. Exhala, Adho Mukha. Continua. Inhala, Palakasana. Exhala, Adho Mukha. Dues més. Inhala, Palakasana. Exhala, Adho Mukha. I última. Inhala, Palakasana. I mantenim. Mantenim. I Adho Mukha. Poquet a poquet les mans van cap als peus. Quan arribis al final de tot, els dits de la victòria agafen els dits grossos del peu. Inhala, llarga esquena, mira endavant. I a l'exhala ens pleguem, coroneta punta al terra, ombros lluny de les orelles. Mantenim. Poquet a poquet soltem braços i pugem amb l'esquena rodoneta. Passarem equilibris, però amb les mans a la cintura. Ens col·locarem darrere tot de l'esterilla. Recordeu, o talons amunt, o talons i genoll, o genoll i estirocama. Cadascú l'opció que vulgui, el més important, anar poquet a poquet. Mans a la cintura, ombros lluny de les orelles, pugem talons i cadascú al seu ritme se'n va cap endavant. Intenta mantenir l'equilibri sobre un peu i sobre l'altre. Nota la diferència entre el peu dret i el peu esquerre. Mantenim uns instants a davant. Mantenim. I a la següent exhalació, obrim cames cap al costadet que estiguis més còmode. Dítets del peu miren cap endavant i inclús un pelet cap a dins, que no mirin cap a fora. Mans a la cintura. Inhala, obre pit, mira amunt. I a l'exhala ens pleguem, esquena llarga, llarga, llarga. Coroneta punta al terra, les mans esquena a la cintura, cama, turmell, peu, esterilla, on estigueu còmodes. El més important, pesar els dítets del peu, que no vagi als talons. Si les mans toquen l'esterilla, intentem buscar que les mans vagin a la mateixa línia que els peus i mantenim aquí. Mantenim. Amb la següent inhalació, mans a la cintura i tornem amunt. Inhala, puja braços, mira les mans. A l'exhala, mans darrere, agafa colzes contraris. Inhala, obre pit, mira amunt. I a l'exhala ens pleguem, esquena llarga, llarga, coroneta punta al terra i el pes va als dítets del peu. Mantenim. Mantenim. Amb la següent inhalació tornem amunt. I anem a fer l'última. Inhala, puja braços, mira les mans. A l'exhala, mans darrere,
Entrellaça les mans i obre pit, mira amunt. I a l'exhala ens pleguem, coroneta apunta al terra i els braços cauen pesats. No importa si no es separen de l'esquena, no forcis la postura. Mantenim. Amb la següent inhalació tornem amunt. Desfem mans, tanquem cames i ara sí, les postures que queden ja són sentades. Ens anirem assentant i obrirem les nostres cames al màxim que puguem. Cames actives, peus en flex, mans darrere i obro pit. Vull imaginar que el pubis vol anar direcció a l'esterilla, l'esquena està llarga, les cames actives. Mantenim. Si amb les mans darrere estem molt còmodes, podem treure les mans i col·locar-les davant i pensar que volem portar el melic a l'esterilla i inhalem aquí i a l'exhalar ens pleguem fins on puguis. Mantenim. Mantenim. Amb la següent inhalació tornem amunt. Tanquem una miqueta les nostres cames, més o menys un angle 90 graus i anem a fer mula bandes. Col·loquem les mans a cada costat de la cuixa dreta, cames actives, peus en flex i inhala llarga esquena. Exhalo, em plego. Inhalo, intento separar, intento separar, intento separar, intento separar. I baixem i canvi, cama esquerra, inhala llargo, exhalo, em plego, inhalo, intento separar, intento separar, intento separar. I baixem, estirem les dues cames, cames juntes, actives, peus en flex, mans al costat de la cadera i allarguem l'esquena, ombros lluny de les orelles. Si mantenir les cames completament estirades ens és complicat i l'esquena s'arrodoneix, és millor que dobleguem una miqueta les cames i que l'esquena es pugui mantenir estirada. Ens podem quedar aquí o qui vulgui i anar a allargar braços. I a l'exhala portem el pit als peus, als peus, als peus. Quan ja no puguis més, recolzem les mans a l'esterilla, cames, turmells, peus, on estiguis còmode. I mantenim. Amb la següent inhalació mirem endavant i desfem la postura, dobleguem cama dreta i la col·loquem a l'interior de la cama esquerra activa, peu en flex. Opció 1, mans darrere i obro pit. Opció 2, mans davant i inhala llargo. I a l'exhalar em plego. Mans a l'esterilla, cama, turmell, peu, on estiguis còmode. Amb la següent inhalació mirem endavant i desfem la postura, peu dret, es creua i es recolza, braç esquerre, abraça cama dreta i el braç dret va endarrere i anem amb una torsió, esquena llarga, coroneta apunta al cel, cama esquerra activa, peu en flex. Amb la següent inhalació mirem endavant i desfem la postura i canvi. Dobleguem cama esquerra, la col·loquem a l'interior de la cama dreta activa, peu en flex. Opció 1, em quedo aquí. Opció 2, mans davant i inhala llargo. I a l'exhala em plego. Mans a l'esterilla, cama, turmell, on estiguis còmode. Mantenim.
Amb la següent inhalació mirem endavant i deixem la postura. Peu esquerre, es creua i es recolza. Braç dret, abraça cama esquerra i el braç esquerre va endarrere i entrem amb una torsió. Esquena llarga, coroneta apunta al cel, cama dreta activa, peu en flex. Amb la següent inhalació mirem endavant i deixem la postura. Ara sí, les postures que queden ja són estirades. Col·locarem l'esquena completament a l'esterilla. Plantes del peu al terra, peus separats en ample de la nostra cadera, palmes de les mans contra el terra, braços estirats. I amb la següent inhalació pugem cadera amunt i mantenim amunt. Cames fortes, actives, mantenim. I poquet a poquet baixem, genolls al pit i ens abracem. Calmem la respiració. Calmem les pulsacions. I repetim postura, plantes del peu al terra, talons a prop dels glutis, braços llargs i alina la cadera amunt i mantenim amunt, cames fortes, actives, mantenim. I poquet a poquet baixem, genolls al pit i ens abracem. Obrim els braços en forma de creu, palmells de les mans miren amunt, cames doblegades 90 graus. I a l'exhalar deixa caure els genolls cap al costat dret i solta el cos. Deixa que el cos pesi, que relaxi. Poquet a poquet canviem de costat. Deixa que el cos pesi, que relaxi. Poquet a poquet tornem al centre, juntem les dues plantes del peu i deixem que els genolls s'obrin, caiguin. Col·loquem mà dreta sobre l'abdomen i la mà esquerra sobre del cor. Tanquem els ulls. Notem la respiració.
Poquet a poquet, tanquem les cames, gent ulls al pit i ens abracem. Poquet a poquet ens deixem caure cap a un costadet i ens comencem a sentar en una postura de meditació. Una postura que sigui còmoda per tu, que puguis mantenir uns instants, amb l'esquena llarga, els ulls tancats. Deixa que la respiració sigui natural i fluida, no la controlis. Porta les mans juntes davant del pit en forma de pregària, d'Anjali Mudra. Recorda la intenció o el sankalpa que li has posat a la teva pràctica, a qui li has dedicat, amb quina intenció has practicat. Agraeix-te a tu mateixa haver-te dedicat aquesta estoneta al treball del teu cos, de la teva ment. Des d'aquest sankalpa, aquest agraïment i amb un somriure, cantarem juntes el mantra Om per tancar la pràctica. Inhala. Porta les mans juntes davant del front i inclina't en forma d'agraïment. Namaste. Moltíssimes gràcies. Espero que l'hagueu gaudit i moltíssimes gràcies per seguir aquí. Un petó molt fort.